Bueno, Sant Cugat, aquesta zona és la zona més prestigiosa de tota l'àrea de Barcelona. Ja estan posades les empreses nacionals i internacionals més representatives. Per tant, vam tenir una aposta per aquesta zona amb aquest tipus de producte. Cada edifici té 4.500 metres quadrats, sobre cota zero. Té uns 6.000 metres per edifici. El conjunt té 19.000 metres sobre cota zero i 26 en total, 26.000 metres en total. Molt contents i van allò dir, home, el dia que us posem el sol ens agradaria molt que poguéssim venir, però el dia del cap de setmana. Teníem oficines a Barcelona, el que passa és que aleshores vam sortir Escolta, la comercialització, feu especialistes en terciari o feu residencial també? Que feu vivenda Una vuitantena de persones han assistit a l'acte d'inauguració del primer edifici del Business Center que ha tingut lloc aquest dimecres al vespre a la 5a planta del mateix immoble. Entre els assistents hi havia l'alcalde Lluís Recoder, que ha destacat el mèrit d'inaugurar un complex d'oficines en temps de crisi. Realment té mèrit, no?, en temps de crisi, inaugurar un edifici com aquest, de la qualitat que té aquest, ben fet, que és molt sostenible mediambientalment. En fi, jo desitjo molta sort als seus promotors, que l'omplin ràpid i que inicien els altres 3 edificis que tenen programats, perquè realment una de les coses que ens convé en aquest moment és gent amb iniciatives empresarials, perquè al final això és el que ajuda a crear riquesa en aquest país, i a Sant Cugat, i específicament aquí a Can Sant Joan, necessitem iniciatives de qualitat. Aquest és un parc empresarial de qualitat, amb empreses de qualitat. Quan dic de qualitat vull dir que generen valor afegit, que generen ocupació de qualitat, d'aquella que no és fàcilment deslocalitzable, i empreses, en definitiva, que s'orienten cap a on creiem nosaltres que s'ha d'orientar l'economia de Sant Cugat i de Catalunya.